Aquests últims dies hem vist com el ministre d'Exteriors de l'Estat espanyol es dedicava a perseguir i espiar els seus adversaris Polítics, fins i tot fora del territori espanyol, sense autorització dels estats i fent també seguiment a les persones d'altres estats amb qui doncs, els representants a l'exterior de Catalunya es reunien, i que això ho feien amb total impunitat. Estem explicant a tot arreu les pràctiques mafioses i corruptes del ministre Borrell perquè tothom sàpiga qui pot acabar sent el cap de la diplomàcia europea. Per què? El que veiem és que és el líder de les clavegueres, és el líder de les clavegueres, com veiem que és el ministre Borrell, és incompatible amb ser el cap de la diplomàcia europea i per tant cal que la Unió Europea ho tingui molt present i reconsideri immediatament aquesta candidatura. Si ho ha espiat i ha perseguit els representants catalans a l'exterior, per què no ho pot tornar a fer després perseguint a qualsevol representant d'altre estat amb qui no comparteixi les seves idees?